diumenge, el 23 d'abril, farà 15 anys que Joan Lerma va inaugurar la primera oficina de proximitat, Ofiprox, així a Vila-real. Va ser aquella manera i forma de sortir del carrer Pere III i d'aproximar-nos més a la ciutadania. 15 anys d'aquell moment, d'aquella oficina. I l'any 2011, quan van guanyar les eleccions, vam crear la regidoria de proximitat, la primera regidoria de proximitat de tot l'estat espanyol. No hem deixat d'escoltar a la gent, per a res. I no hem deixat d'escoltar-lo tant des del Partit Socialista com des de l'Ajuntament de Vila-real, perquè és una de les nostres senyes d'identitat. I continuarem amb aquesta tasca d'escoltar, d'explicar i de recollir propostes de la ciutadania de Vila-real per a fer el programa electoral. Demà, dissabte, continuarem fent aquesta tasca, eixirem al mercat, estarem al Jardí de les Dominiques, un d'aquests exemples dels empastres del Partit Popular. Empastres que s'han tingut que solucionar. Un d'aquests empastres de Casagó i de Folgado, la mano que mete la cuna, ese home que no sabem on està, amagadet, perquè és un dels responsables d'aquests empastres del Partit Popular. Doncs nosaltres eixirem a recollir les propostes dels veïns i veïnes i mentre nosaltres escoltem per a construir el Vila-real que volem, altres sols es dediquen a denunciar. Sols volen tancar a l'alcalde al despatx de l'Ajuntament i que no isca per a res. I aquest és l'objectiu de l'oposició, del Partit Popular i de Compromís, que és el que més lamente d'aquest compromís d'ara, que res té a veure amb el compromís d'altres. I per què dic que volen tancar a l'alcalde, a l'Ajuntament i que no isca per a res? Doncs miren, vaig a llegir una de les denúncies de Compromís i què és el que demanen. Diuen que si la entitat social de Càritas Diocesana de Segorbe-Castellón realitza la inauguració, s'apel·la a les persones representants del govern municipal de l'Ajuntament de Vila-real a que no acudisquen, donat que seria un flagrant incompliment de l'article 50. Sols parlen del govern municipal. Sols volen tancar a l'Ajuntament, a l'alcalde i al govern municipal. No parla en cap moment de la corporació municipal. Parla del govern municipal. I aquest és l'exemple del que volen. El que volen. El que passa és que a la senyora Fajardo li ha eixit el tir per la culata, perquè resulta que ara la resposta de la Junta Electoral ha sigut y que en caso de inauguración del albergue de Càritas Diocesana de Segorbe-Castellón de Vila-real, los miembros de la corporación local se abstengan de asistir. Así sí que parla de corporació local. Però la senyora Fajardo l'únic que no volia era ganar a l'alcalde i els membres del govern municipal. No tenen projecte i em sap greu que se sumen al Partit Popular. Em sap greu que Compromís faci aquestes coses, perquè el que volen és això, que l'alcalde no isca de l'Ajuntament. I l'alcalde està tot el dia en l'Ajuntament, 13 i 14 hores solucionant els empastres del Partit Popular. I que Compromís es sumi a això. Miren, i suma i sigue, perquè després diu que l'alcalde ha decidit per ell mateixa posar el nom a un nou barri, al barri dels evangelistes, Doncs bé, va fer una nota de premsa a la senyora Fajardo fa temps que deia que mentre els altres es dediquen a cobrar i viure la vida, doncs que ells treballaven presentant mocions. Doncs jo ja no sé si la que se dedica a cobrar i a viure la vida i a mentir o a no llegir és ella. I per què dic això?
Perquè resulta que l'agenda urbana es va aprovar al ple de l'Ajuntament. I se va aprovar per unanimitat. I és que és més, és que és ella la que va parlar en el ple per part de Compromís. I vaig a llegir el que va dir. I diu: toma la palabra la señora Fajardo, del Grupo Municipal Compromís, que explica que han votado a favor porque desde el primer día considerábamos que la mayoría de los proyectos recogían el sentido de la población y porque muchos ya venían con un diagnóstico previo realizado por las consellerías, etc. Doncs bé, resulta que el nou barri dels Sants Evangelistes està en la part inclusiva, en el número 2 del que se va aprovar al ple. La senyora Fajardo o mentís o no llegís allò que aprova. I a mi me preocupa moltíssim, perquè és menysprear els 68 projectes que se van aprovar en el plenari, és menysprear els 34 tallers que se van fer i és menysprear a les 240 persones que van participar per aprovar això. Si és que l'agenda és dels ciutadans i ciutadanes de Vila-real. I ara resulta que diu que l'alcalde per ell mateix ha aprovat crear ese barri, quan se va aprovar per el ple, quan se va fer per l'agenda urbana, quan van participar 240 persones i quan ella ho alaba en el ple municipal. Aleshores, de què estem parlant? Doncs estem parlant, i ho lamento moltíssim, de que Compromís no té cap projecte. Que l'únic projecte de Compromís és tancar al nostre alcalde, a l'alcalde que ha tirat endavant aquest poble durant 12 anys, a l'alcalde que ha tirat endavant aquest poble en els últims 4 anys que han sigut molt durs, entre la pandèmia i ara la guerra de Putin, que se tira hores dintre d'aquest ajuntament per tirar endavant al poble de Vila-real, i com ells no tenen projecte, com el Partit Popular de Casabó i de Folgado, la mano que mece la cuna, i el que està amagat tindrem que buscar on està, perquè allà tenen amagat que no el trauen, perquè és responsable d'aixòs empastres, i ara Compromís, i ese Compromís que jo no conec, i ese Compromís que despista, i ese Compromís que ja no és aquell que governava amb nosaltres, que no és aquell Compromís que estava al costat de la gent i al costat de les persones, aquell Compromís del nostre Pasqual, de Gema, de Ochando, de Sancho, ese Compromís que estava en Vila-real, i no aquest que ara es dedica a votar en contra o a fer estos circos en la inauguració del centre de Càritas. Aleshores, nosaltres el que anem a fer és continuar treballant, continuar escoltant els ciutadans i ciutadanes, continuar treballant per a que Vila-real avanci amb totes i tots, continuar treballant per totes i per tots, per aquesta ciutat amable, social, justa, igualitària, participativa. Aquesta és la ciutat que totes i tots volem. I mentre ells denuncien, i torne a dir, lamente moltíssim l'actitud d'aquest Compromís, que no és el Compromís que jo coneixia, lamente moltíssim aquesta actitud. Mentre ells denuncien, mentre ells volen tancar al nostre alcalde en el despatx de l'Ajuntament i que no vagi a cap lloc, nosaltres continuarem treballant per a seguir avançant per una ciutat per a totes i per a tots. I ara vos passe amb el meu company Xavi Serralbo.